dic Alicia Manzanares, tinc 25 anys, soc tecnòloga dels aliments i estic estudiant un doctorat a l'IRTA Cresa. Treballo amb la bactèria Campylobacter, que pot provocar malalties intestinals tant en els animals com en els humans. Em dic Neus Aletà Soler, tinc 64 anys, soc investigadora de l'IRTA des de fa uns 39 anys. L'àmbit de treball ha estat sempre en selecció i millora d'espècies forestals i agroforestals. La meva formació és d'enginyer agrònom, tot i que soc doctora en ciències forestals. El que em va motivar a dedicar-me a la recerca va ser una profe que vaig tenir a l'ESO, que es deia Rosa. Ella sempre em va animar que jo podia arribar on jo volgués i m'agradava moltíssim el tema de la biologia i tot això. Sempre que podia m'apuntava a qualsevol projecte que fos especialment de recerca i amb llenyoses. Sempre he tingut m'han agradat molt els arbres. El fet de ser dona em donava molt poques opcions per treballar com a enginyer agrònom. I llavors va ser quan vaig elegir fer oposicions a recerca. Els meus pares sempre m'han dit que estudiés el que jo volgués, que no tingués problema en demanar-los el que jo volia estudiar, que sempre em donarien suport i la veritat és que ha estat així. Em van apoyar des del primer moment, tot i que dedicar-se a la recerca suposava passar-se uns quants anys estudiant abans de poder assolir un lloc més o menys decent. I després també he de reconèixer que vaig tindre un gran suport de la meva parella en aquell moment. El que més m'agrada de la meva feina és que em dona l'oportunitat de conèixer amb molta gent. Com a estudiant de doctorat venen molts estudiants de màster, per exemple, i a mi m'agrada moltíssim poder-los ajudar i poder-los ensenyar tot el que a mi m'han ensenyat aquí. Moltes vegades objectius i inclús algunes activitats et venen marcades pel finançament o per altres, però sempre tu pots escollir quin camí seguir. I aquest fet et dona una sensació de que almenys fas una mica el que vols, i aquesta sensació és molt agradable. El que menys m'agrada de la meva feina és una mica la situació precària que ens trobem els estudiants de doctorat, que no tenim uns sous que siguin molt dignes, que les beques de vegades no són molt justes. És lleig dir-ho, però és el fet d'haver de buscar finançament contínuament. Això, la gent, tothom recolza la recerca de paraula, però a l'hora de la veritat la recerca és cara, i més en l'àmbit amb el que treballem nosaltres, que és tot a llarg termini. A mi el que m'agradaria és tenir un equip de treball, tenir un equip d'investigació, poder ser la cap d'un grup d'investigació. M'agradaria molt treballar en la microbiota, per exemple. Que no perdi la il·lusió que té ara en cap moment, perquè el camí de la recerca és complicat. No cal dir, aquí a Espanya la ciència no està massa recolzada. Si no tens un punt d'altruisme, no et pots dedicar a aquest tipus i menys a aquest tipus de ciència. El que em vejo moltíssim és el coneixement. O sigui, tot el que saben aquesta gent és una barbaritat, el que estic aprenent de la gent que em trobo aquí a l'IRTA Cresa, per exemple, que tenen moltíssima més experiència que jo i m'ajuden i m'expliquen. Trobar a faltar o enyorar coses tampoc, perquè cada etapa ha sigut diferent, particularment als inicis, quan vaig ser a Masbové, com em va acollir el grup, que hi havia científics ja sèniors, amb nivell, i vaja, són d'on vaig treure d'alguna manera el criteri científic que després he pogut tenir. Tinc una compte d'Instagram que es diu alice.science. Faig moltes entrevistes a les meves companyes, indico d'on són, quina carrera fan, com han acabat aquí, per visibilitzar que som dones, que fem ciència, que estem aquí i que tenim un paper important. Qualsevol plataforma que hi hagi reivindicativa, òbviament m'hi poso i intento ajudar a la gent jove, però crec que poder no hi hem de dedicar tants esforços ni cansar-nos tant, sinó simplement deixar fer i ja, és el que diuen dejar fluir, a veure si al final es reconeix la nostra vàlua només amb els fets, sense necessitat d'estar demostrant sempre.
Sense cap dubte, la ciència necessita el talent de les dones. Una d'aquestes científiques pot ser tu.